L'únic que us demanaran ara és que pugeu dalt, només per fer la salutació, perdoneu-me, això hi heu de comptar, i poca cosa més. I el Xema, que aquí està parlant de... Va, sí. Bé, cal veure per què estem aquí. Venim a reivindicar la nostra independència. Al marge de les raons històriques que tinguem, hi ha una qüestió de dignitat. Des que els que manen a Madrid han vist que això va en sèrio, no paren d'insultar, d'inventar-se mentides i buscar una realitat paral·lela. No saben fer res més, no tenen arguments. No tenen més arguments que un tribunal constitucional fet a la mida d'ells i que alhora no ha votat el poble. Ho tenen tot controlat. El que va succeir la quinzena abans del 27 de setembre del 2015, que van ser les eleccions al Parlament de Catalunya, va ser un escàndol, per bé, falta d'ètica i de respecte. No ho oblidem. Soc independentista de convicció. No estic induït pel Mas ni per ningú. Però no tolero el menyspreu ni el menysteniment perquè no ho penso. Ni sento com ells. Jo vaig cantar el Carl Sol ja fa molts anys i em vaig quedar viu. Crec que jo i una majoria molt important de gent de Catalunya pensem igual. Per això ens volem comptar i no ens deixen. El fet més democràtic el transformen en un acte obscè i que s'ha de perseguir. Repeteixo, i no ens volen comptar, no ens deixen comptar. I contesten, no val, no m'interessa, ja t'ho diuen els que manen, els que manem, ja som majoria. I si no, activem les clavegueres de l'Estat, comprarem el que sigui i farem claudicar la gent amb els mals sanes i caduques arts. I farem por, molta por. I rep el president del govern central. No quiero, ni debo, ni puedo. I els d'aquí què fan? Avui tenim l'ocasió de preguntar-ho als protagonistes. En Turull, en Tardà, en Montejo i en Xema Clavero, en Martí, Pere Martí, estan a la nostra disposició. Els moderats pel Jordi Basera, que a partir de les 4 podem fer-los preguntes i escoltarem totes les seves sàvies explicacions. També no voldria fer una altra cosa que donar les gràcies a tots els voluntaris que han col·laborat, que com una vegada més, sense vosaltres hagués sigut impossible que aquest acte hagués pogut dur a terme. Pels voluntaris i pels ponents, voldria demanar un fort aplaudiment. Moltes gràcies. Anem a dinar, tot seguit menjarem l'amanida, després serviran la paella i les postres que ens els portaran a la taula. Bé, moltes gràcies, que disfruteu de l'acte, benvinguts i fins un altre rato.